sembla que soc català, ja que parli el català de tota vida, però si som catalans perquè som nascuts en una terra catalana. I la meva llengua és llengua, però me sembla que per ser i per poder ser ha de tenir un espai que sigui seu, un espai de llibertat, ha de tenir un territori seu, que per ara, escolta, que per ara aquí no tenim. Doncs jo la llengua catalana sí, el català sí, però el cal oficialitzar dins un espai d'una nació catalana.